Molt bona tarda, benvingudes, benvinguts. Uh, Adri, no sé per què estàs aquí. Què passa? Segueixes aquí al meu costat? Hola, Uri, em sents? Hola, Adri. Sí, Hola, sí, et sento. has començat ja amb el programa? Sí, estic en directe. Bueno, és que et trucava perquè porto uns dies se m'ha juntat la feina, la convivència, el no veure els amics, estic una mica decaigut i era per si podíem parlar una estona. Sé que, perdoneu els que ja esteu connectats, però necessitava un moment d'atenció. Et va bé o...? Hem començat el directe, Adri. Són les 5 i 2 de la tarda, estem en directe en el Conviure, en el moment per aprendre també, en un espai d'acompanyament a tota la comunitat educativa. Adrià, l'únic que et podria dir és que, si vols, t'acompanyo en aquest moment en directe, ja que aquesta és la setmana de l'àmbit emocional i tornarem a tenir a l'Èlia López, amb nosaltres. També l'Èlia ens ha preparat uns recursos que també et poden anar bé. Així que l'únic que et puc dir és que, si vols, ho fem plegats, amb Sí, tothom em veient-nos. sembla bé, jo no tinc cap problema. Doncs us convido a tothom a que seguiu el procés que farem amb l'Adrià i que anirem donant unes quantes pautes i que ho porteu a vosaltres mateixos, a vosaltres mateixes. D'entrada dir, Adri, que bueno, tu ja saps, el nostre triangle de la personalitat, que tot el que t'està passant ara i tot el teu comportament té una base d'emocions i per un costat i de valors i de creences i de discursos per un altre. Sí? Mm. Vale, Adri, doncs jo el que et diria és que, tal com t'he vist començar ara, t'he vist una mica patint, la Elia ens ha preparat un recurs per iniciar i, igual que nosaltres a CER fem centrament, jo crec que aquest recurs ens anirà bé per tenir un to xulo durant tota la sessió. Et sembla? Sí, Sí? perfecte. Molt bé. Doncs vaig a posar aquest recurs de l'Elia, d'acord? Genial. Us convido a totes a seguir les indicacions d'Elia López i entrar en aquest recurs i començar la sessió d'avui des d'aquest to que ella proposa. Gràcies. Et proposo fer aquest exercici pràctic. Connecta amb les teves emocions. Per això cal que puguis seure còmodament o estirar-te, tancar els ulls a ser possible i pren aire pel nas, comptant fins a 4, retén aquest aire i deixa'l anar a poc per la boca, comptant fins a 8. La respiració és el primer pas perquè puguis reprendre la calma i reduir la intensitat de les emocions. Ho pots fer de nou, compta fins a 4, mentre vas inspirant, retén l'aire i deixa'l anar a poc fins a comptar fins a 8. Ho pots fer 2 o 3 vegades més. Un cop realitzada aquesta primera part, en la que la respiració conscient i profunda està present, et proposo que et preguntis com et sents. Per poder-ho fer, t'acompanyaré donant-te algun vocabulari emocional que et pot ajudar a que puguis posar nom a les teves emocions. Pots sentir més d'una emoció a la vegada. Aquestes emocions poden ser la por, la tristesa, l'enuig, l'orgull, la satisfacció, la calma, la soledat, l'inquietud, l'estima, l'alegria. Un cop tinguis clar quines són aquestes emocions que estàs sentint, et proposo que les puguis escriure. Agafa un paper, un llapis, o si no,
pots retenir aquesta informació a la teva ment. I el següent pas seria preguntar-te per què et sents així. De quina manera el teu cos també t'està dient com s'està sentint? Hi ha alguna part del teu cos que t'està informant? Quina és? I per finalitzar, et proposo que puguis intensificar i, per tant, posar un número al costat de les emocions que estàs vivint i estàs sentint ara, puntuant-les del 1 al 10. El 10 és la màxima intensitat de l'emoció que estàs sentint. Què tal, Adrià? Començar amb aquest punt. Diferent, molt més tranquil. Les respiracions m'ajuden sempre a centrar-me. La respiració és una de les claus, no? El punt de respirar, després potser li donem més importància, però és una de les claus, no? Per poder assentar emocions i potser no es resol l'emoció, però t'ajuda a viure-la des d'un altre lloc, no? T'ajuda a veure-la des d'un altre lloc. M'agrada també la part del cos físic. Soc una persona bastant moguda i m'agrada doncs, cada dia sortir a córrer una estona o fer ioga a casa. I sí que em noto que el dia que em fa més mandra o que estic una mica més decaigut i no ho faig, doncs després el cos m'ho diu. Estic més tens. Adri, això és clau, perquè a vegades ens costa definir les nostres emocions. Us convido a totes a que seguiu aquest procés. Heu anat incorporant-vos algunes persones. Estem acompanyant a l'Adrià en una mica un estat emocional, mentre amb els recursos de l'Èlia i amb el contingut que estem ordenant des de CER intentem ajudar-lo també. Adri, això que dius ara mateix és important perquè el primer pas és la consciència emocional, però no sempre tenim paraules o ens surten paraules per definir-ho. Però, en canvi, ens podem fixar, aquest és el primer indicador, i si acompanyes a joves també ho sabràs, ostres, ens podem fixar en les sensacions físiques. Com estic? Estic tens? Aquesta tensió, què t'indica? Com està el teu cos? I fins i tot l'esquena, algun dia estic una mica, em noto com contractures per la part de dalt. Mira, la Núria diu, important validar-les, el primer. El que t'està passant és vàlid, serveix, té una importància i identificar-se. Gràcies, Núria, pel recolzament. També, Adri, segons on et fa mal l'esquena, hi ha alguns estudis que parlen que això és important. Si et fa més a baix, el dolor d'esquena el tens més en la part de lumbars, potser estàs parlant més de ràbia, de por. En canvi, si és més a dalt, potser està parlant més de les teves càrregues, de les responsabilitats. Adri, hi ha alguns aspectes que hem anat treballant els dies anteriors, com les fases de complexitat emocional, com pot ser la negació, la resignació. És clau identificar aquestes emocions, com ara deia la Núria, per saber en quina fase estàs. Per exemple, jo no et diria que estàs en negació, perquè evidentment estàs expressant i no estàs en negació. Però depenent de quins indicadors, aquest dolor, aquestes resistències, per exemple, hem parlat del cos i d'ànims, d'energia, com estàs? Bueno, depèn del dia. Hi ha dies que m'he animat, però en general una mica decaigut i potser quan m'aixeco no tinc molt clar el que vull fer, llavors això em genera doncs, més desànim, també arriba a la nit i no estic cansat i per tant em costa dormir, llavors el dia següent m'aixeco encara més tard, una mica en aquesta línia. Mira, Adri, has donat dos claus importants. La primera, l'estat d'ànim, has parlat de desànim. Aquest desànim, aquesta apatia, també es pot agafar. És un indicador. Si estàs així, que a vegades es veu amb l'estat energètic, significa que potser això t'està connectant amb la tristesa. Nosaltres connectem el desànim amb la tristesa, amb la mateixa família. I, per tant, ja és un pas molt important cap a l'acceptació. Perquè en la resignació hi ha diferents intensitats. Podries moure en l'indignació o en la ràbia. Però si ja estàs també connectant amb el desànim, significa que ja estàs veient que ja no
quelcom tan a fora, que a dins teu hi ha una tristesa, Adri. Sí, pot ser, pot ser. Adri, com vas d'aquest tipus d'emocions intenses? Perquè les emocions en si també són un indicador. Si, per exemple, hi ha nervis, potser estic contenint altres coses, estic controlant. Parlàvem del control, de la supervivència la setmana passada. I, per tant, si estic controlant, també em diu què estic controlant, per què m'està afectant això. No? I a vegades en la resignació es veu amb pics d'intensitat més alta, com deia l'Èlia, com ràbia, per exemple. Passa sobretot això quan estic traient a la gossa, estic donant un passeig i veure de vegades doncs, persones, grups molt grans de persones o gent que no respecta les mesures de distància o les mesures de protecció i de seguretat, doncs connecto bastant amb aquesta ràbia, no? I penso, ostres, amb això no puc. És una cosa que amb això jo no puc. Mira, el Carles està dient, per ajudar a la consciència emocional és important, a més de validar-les, permetre-les. Sentir tal com són. Això també fa que es redueixi la intensitat. Si no les acceptes, augmenten. Seria allò de que no queria sopa, doncs toma 3 tazos, no? Per tant, ja està. El primer que hem de fer és validar que tinc aquesta ràbia i que aquesta ràbia em porta una informació. Per què hi ha quelcom? Ara, si aquesta indignació és cap a fora, però si hi ha la frase aquesta de jo no puc amb això, aquesta jo no puc, ja estem portant aquesta frase cap a dins. I és superimportant que en aquest procés no es quedi fora l'emoció, perquè l'emoció nunca està fora, està aquí, mai està fora, està aquí. I per tant, perquè els altres fan això, però jo no puc amb això significa que sóc jo. Potser un altre ho veu d'una altra forma, Adri. Totalment. Amb aquest jo, amb aquesta paraula del jo, precisament, l'Èlia proposa el següent recurs. Jo crec que et pot anar bé escoltar-lo després. Però ara hi ha més preguntes amb les que podem jugar. I jo vull traslladar-li aquestes preguntes a l'Èlia. Sí? Et serveix? Sí, i tant. Estic desitjant veure-us. Doncs, escolta, vaig a veure si es pot connectar l'Èlia, d'acord? Adrià, crec que ja ho tenim. Molt bé. Ja som aquí en l'espai d'entrevista de dijous, en el que ja sabeu que portem les preguntes que han sortit el dimarts, amb la intervenció, en aquest cas, d'Èlia López, que torna a ser amb nosaltres, i les portem a aquest espai per poder donar resposta i també per poder generar més contingut i discurs. Bona tarda, Èlia. Gràcies per tornar a ser amb nosaltres. Molt bona tarda, Oriol, i a tot l'equip i, evidentment, a tota l'audiència que ens ha acompanyat i ens acompanya també el dia d'avui. Molt agraïda de nou d'estar amb vosaltres. Un plaer, ja ho saps. L'altre dia vam estar molt contents i va ser molt maco el procés i esperem avui tornar a gaudir d'aquests continguts i d'aquesta mirada, Èlia. Èlia, jo et començo a tirar preguntes, a llançar preguntes que hem rebut. Evidentment, fem una selecció, hi ha unes quantes, però més o menys les anem a intentar col·locar en 3 o 4 preguntes per poder xerrar el temps que tenim. Hi ha una línia de preguntes d'aprofundir en recursos, per exemple, com deia la Carme, de com fem perquè els infants puguin expressar emocions, no? I jo afegiria que, a més, en aquest moment de pantalla, no? d'un moment especial, no? Exacte. Bueno, és una magnífica pregunta, perquè ara mateix tenim un repte que és tota la via més virtual, no? Bueno, en aquest sentit sí que dependria una mica de les edats, perquè cada edat doncs, té una sèrie d'interessos i maneres de manifestar les seves emocions. Els infants són molt més espontanis i possiblement aquesta part és la que més fàcilment poden mostrar si continua havent-hi aquest referent o aquest vincle d'aquesta persona que està contactant amb ell. Sí que és cert que és una via de relació complexa perquè la distància social doncs, ens porta que aquestes mirades no siguin tan profundes, aquests gestos no es puguin apreciar-se
d'una manera més precisa, però hi ha una cosa important, que si podem fer com una mirada més oberta del que estem observant d'aquesta persona, d'aquests gestos més facials, de la manera en què també ens explica les coses, els missatges que ens diu, el to en què ens ho diu, si s'amaga, si no s'amaga. És a dir, aquest llenguatge no verbal, d'alguna manera sí que el podem identificar. El timbre de la veu, com us he dit, el fet de quin discurs parla, si és molt més breu, si és molt més ampli, si hi ha més necessitat de parlar o no hi ha tanta. Llavors, tot això també són indicadors que ens venen a dir en quina situació emocional es troba. I és evident que la vergonya estarà present segur, perquè és un punt en el que no estem habituats a vincular-nos i a relacionar-nos. Quan intentem demanar-los com s'han sentit o que vulguin compartir què en pensen o de quina manera han viscut aquesta situació, podem entrar per moltes vies. Una és un mateix, explica com l'ha viscut i a partir d'aquí retornar-li amb algunes preguntes. A tu també t'ha passat el mateix? Tens ganes de compartir amb mi? M'agradaria també saber de tu. És a dir, que un comenci a obrir-se i a fomentar aquest retrobament emocional des del seu propi jo perquè l'altre es projecti amb tu. A vegades, senzillament, si tu vols i et ve de gust, quan vulguis em pots escriure alguna carta, no fa falta que sigui ara, o alguna història en el que tu em puguis explicar algun personatge o alguna vivència més teva, perquè a vegades utilitzem aquests personatges per evocar les nostres emocions. A vegades busquem una música que ens ha acompanyat durant aquests dies de confinament, que vulguis compartir amb mi, com t'ha fet sentir. És a dir, busquem eines que vagin més enllà de les que són pròpiament les verbals. Les manifestacions artístiques a través de la música, a través del nostre dibuix, a través de la creació d'una història, a través de la projecció, d'alguna imatge que et recorda o que et suscita una visió més personal i particular del que estàs vivint. Una fotografia, algo simbòlic. I crec que ajuda molt el que comenci un. Senzillament, que un mostri un objecte i digui durant aquest confinament m'ha acompanyat aquest objecte. I aquest objecte m'ha servit per exemple, són maneres d'intentar dialogar. Sempre des del respecte, no forçant, convidant. I és com algo molt màgic. Quan dones l'opció a anar tractant aquest tipus de situacions més de tu a tu, en aquestes converses o videoconferències, acaba fent-se com una rèplica de tu, no? I un dia inesperat et retorna l'altra persona. A mi, per exemple, m'ha passat amb els estudiants de la universitat aquest any, donat que, si recordeu, he fet com una mena de canvi d'etapa i jo he acompanyat els meus estudiants, molts d'ells no volien posar la càmera quan estaven fent les videoconferències, preferien preservar la seva imatge, però amb el seu to de veu ja m'ho deien tot. Llavors, jo m'he costat amb aquests estudiants des de la veu i el missatge que em donaven. I senzillament jo els hi feia de mirall. Els hi posava un llenguatge. Per al teu to de veu puc veure que potser avui estàs més desanimada. És possible que sigui així? El més interessant, Oriol, i això per tota l'audiència, estudiants universitaris, no és habitual que els profes ens preguntin com ens sentim. No és habitual. I a més, ho fèiem amb un circuit molt més reduït, a vegades més individual, i els hi sobtava. Les últimes classes que hem anat tenint aquests dies ha estat un dels factors que han destacat més. L'acompanyament que hem rebut ha estat el que necessitàvem. Que algú ens escoltés, que algú ens preguntés, que algú s'interessés per nosaltres, que algú ens reconegués com a persona. I aquest és el millor missatge que podem sentir. És a dir, quan ens retrobem de nou amb els nostres alumnes, l'interessant és veure quin impacte els ha generat aquestes trobades. I, sobretot, analitza quin impacte t'han provocat en tu. Perquè hi ha moments que se't fa molt difícil
traslladar des del sentir tot allò que voldries fer arribar. Però que d'alguna manera o altra, insisteixo, que ho acabes fent, perquè poses un llenguatge a tot el que vols transmetre. Algo tan senzill com també, ahir vam fer com en una de les sessions de tancament, vam fer una visualització. Ens podem imaginar que estem tots junts i que ara mateix volem donar o ens volem donar un missatge d'ànim. Quin missatge us vindria al cap? Llavors vam fer com una mena de visualització. Això ens va servir molt per acabar de connectar més amb les emocions i la proximitat més des de la relació humana. Déu-n'hi-do, Elia. En un moment has donat un munt d'idees, un munt de recursos. De fet, m'has respost 2 preguntes perquè volia preguntar-te això i després també volia preguntar-te com faig expressar, però també com sento a l'altre, no? I tu ja ho has ficat dintre de la mateixa pregunta, que era també, crec que ho deia la Marta, això de com sento els altres a través de la pantalla, no? O sigui que Déu-n'hi-do els recursos que has donat en un moment. Elia, un segon, abans de la següent pregunta, vaig a canviar-me els auriculars. Un segon. Hola. Hola de nou, Oriol. Em sentiu bé, no? Em sents bé, Elia? Sí, perfectament. Vale, perfecte. Disculpeu un moment aquestes coses, però així sento millor. Elia, anem a la següent pregunta. Bé, de fet ja has respost 2. També m'interessava molt preguntar-te d'entrada, no? Si hi ha diferències del discurs que estem donant per exemple, en una etapa infantil, no? En escoles de bressol, ja que a més tu també has treballat molt i et vas especialitzant en la primera etapa educativa, doncs m'interessaria que anessis per aquí. De fet, crec que hi havia una pregunta de la Núria que parlava explícitament de les escoles bressol. Bé, doncs en aquest cas, Núria va per tu també i per totes les persones que treballeu en escoles bressol, de la qual voldria fer un especial homenatge perquè la infància per mi és una de les etapes clau en l'educació. I mira, aprofito també per comentar que justament la meva tesi doctoral estava enfocada en l'educació emocional a l'educació infantil i ara recentment, fa molt poquet, que ha sortit un dels meus llibres que estan justament focalitzats en l'etapa 0-6, que el llibre es diu Educar les emociones en la infancia, de 0 a 6 anys. Ho dic per qui li pugui interessar, doncs només cal que entreu per al buscador, poseu Elia López Casà i veureu dins el ventall de publicacions un d'ells dedicat específicament del 0 als 6 anys. Moltes vegades pensem que l'educació emocional no es pot treballar a la infància i especialment de 0 a 3, quan justament és clau. Aquí, principalment, es tracta molt de treballar el perfil de l'educador. Aquest model, aquest referent, perquè l'educador en tot moment, aquest docent que està en aquestes franges d'edat, ha de tenir una especial cura amb com gestiona les emocions dels infants. Els infants, en aquestes edats, de manera espontània, acostumen a mostrar les seves emocions i, a més, van canviant d'una manera molt ràpida. I aquí és on es tracta que el propi docent educador acompanyi aquests canvis, perquè les emocions en aquestes edats es manifesten d'una manera molt natural, perquè no estan contagiades per altres vivències futures, però és que a la vegada que es manifesten tan obertament ens comuniquen moltes coses. És a dir, els infants a través del plor ens diuen el que també necessiten. És el seu mitjà o llenguatge comunicatiu. Molts d'ells, i principalment durant els primers mesos de vida, tot és manifestació emocional, vull dir, en tota regla. I aquí, doncs, el mestre i l'educador ha de saber trobar aquest llenguatge comunicatiu, emocional,
en el que vagi acord i en sintonia amb el que està vivint aquest infant. Important que el docent, en aquest sentit, sàpiga acollir aquestes emocions, sempre des de la calma. La calma crec que és una de les emocions que més hem d'intentar cultivar, perquè les emocions es contagien. Llavors, ràpidament, quan sentim un infant que plora, podem mostrar una certa irritabilitat, perquè ens genera malestar. I aquí és on hem de parar a pensar-nos que quan un infant plora vol dir que ens està dient alguna cosa. Per tant, el primer llenguatge que hi hem de posar és m'està demanant que possiblement m'acosti amb ell. M'està demanant que possiblement té gana, perquè a més hi ha diferents tipus de plor. Això és el característic, no? Descobrir aquests tipus de plor. La manera en què tu gestiones les emocions dels infants és el model que tu donaràs a aquest infant. Si tu et desesperes, aquest nen aprendrà a desesperar-se quan senti aquesta emoció amb un altre i, a més, la seva pròpia. D'acord? A més, és molt important crear climes emocionalment saludables, que se'n diuen. Això significa on, en primer lloc, s'acullin tota la varietat d'emocions, que entenguem que a la infància es viuen de manera molt intensa, però a la vegada molt canviables, d'acord? Ens podem passar d'una alegria a una tristesa de manera immediata, on aquest clima o aquests entorns emocionalment saludables, l'educador atén individualment aquestes emocions, és una oportunitat educativa magnífica perquè estàs in situ educant en el model que tu li estàs oferint perquè pugui servir com a referència i com a aprenentatge per a aquest infant, i a la vegada és un espai on es pot generar una sintonia i un vincle especial. Algo tan senzill quan estem fent el canvi de bolquer. Quan intentem fer de mirall d'aquests infants amb els gestos que fan, aquesta vessant més comunicativa no verbal ja és una primera sintonia emocional. D'acord? Llavors, ells ens acostumen a imitar, fins i tot si reproduïm emocions en aquell moment de canvi que ens veiem, i a més molt natural, els nens també ens imitaran i aniran creant associacions i maneres d'expressar-se que seran totes benvingudes. Això està claríssim. Aquí podria extensament parlar d'aquest tema perquè m'apassiona, però agraeixo que la Núria també hagi manifestat què passa en aquestes edats i realment es pot tractar? Sí, i tant que sí, Núria. Tant a tu com a la resta de persones que hi treballeu en aquestes edats, una admiració profunda perquè justament són edats on podem treballar, deixar llavors, impregnar un model i un referent que serà per la vida d'aquests infants. I us recordaran moltíssim. Això està clar. Elia, vull canviar una mica el terç també per gestió del temps i ara hem parlat una mica de com expressar, com educar, com sentir i també a través d'aquests moments de pantalla. I ara me'n vull anar a una pregunta molt específica que a mi personalment m'interessa molt compartir amb tu i que la vaig llegir perquè no me la vull perdre. La pregunta la va fer Begoña i diu, vaig a llegir-la perquè vull respectar-la tal i com es va preguntar, d'acord? Diu, em pregunto, crec que la pregunta va ser de Begoña, diu, em pregunto si transformar-les, les emocions, no té un component de negar-les. Com ens posicionem davant del benestar tant que ens molesta, tant que hem de canviar-ho, no? Com ens posicionem davant del no benestar, perdó, que ens molesta tant que hem de canviar-ho. El camí no aniria més aviat per acceptar-les tal i com es manifesten? No sé si m'he explicat bé amb la pregunta, però, ostres, transformar igual a negar aquestes emocions? Una pregunta molt interessant. Sí que és cert que a vegades pensem que quan gestionem les emocions hem d'anul·lar, o reprimir, o tallar l'emoció que estem sentint. A veure, aquí és interessant, primer de tot,
hem d'acceptar l'emoció que estem sentint. Acceptar-la. No resignar-nos, sinó acceptem. Acceptem que l'estem vivint i l'agafem, l'acollim, d'acord? I l'escoltem perquè ens està dient alguna cosa. A partir d'aquí tenim dues opcions. Una és recrear-nos amb aquesta emoció perquè les emocions tenen tendència a tornar-se a replicar de nou, tant si són les positives com les negatives, i aquí és on ens podem quedar amb aquest segrest emocional, no? De que anem retroalimentant aquella emoció negativa, els pensaments també són negatius i les actuacions també són negatives, no? Som éssers rumiants i, per tant, d'alguna manera o altra, de forma saludable, el que hem de fer és acceptem aquesta emoció i l'anem a transformar de tal manera en el que el primer pas sigui anem a reemprendre aquesta calma. Val? Si davant d'una emoció molt intensa, negativa, no fem res, ens bloquejarem, ens paralitzarem, fins i tot prendrem conductes impulsives. Hem de fer alguna cosa, val? Per pròpia salut emocional. Llavors, el primer pas és acollir-les, reemprenem una calma, analitzem per què estem vivint aquesta emoció, fins i tot pensar com ens agradaria sentir-nos, no perdre l'objectiu. L'objectiu de tota persona és reemprendre el seu benestar i aquesta situació ens ha de servir per aprendre, perquè ens diu alguna cosa. Però alerta, si no fem res amb les emocions negatives o senzillament les reprimim, la nostra tendència serà que el nostre cos ens passarà factura perquè quedarà encallada amb nosaltres, no l'expressarem de forma adequada i, per tant, aquí és on juga el paper de les estratègies de regulació emocional. És a dir, què fem amb aquestes emocions perquè no ens deixin segrestats amb unes vivències negatives i uns pensaments negatius i unes conductes. Per tant, jo li diria a aquesta companya que es doni permís en tot moment, no estem demanant que l'anul·li de la seva vida, al contrari, hi han de ser, però que no es recreï amb ella, que no es recreï. I aquí està en què un pot ser autogenerador d'emocions tan positives com negatives. Un mateix té la capacitat de recrear-se amb la tristesa i si la retroalimentes, continuarà i continuarà i això pot portar a una patologia. Hem de ser clars que hi tenen un paper i un impacte amb la salut important i les emocions que vivim intensament, fins i tot una eufòria que pot estar dins les emocions positives, si les vivim intensament podem patir una taquicàrdia. Ho dic perquè ens porten a descontrols. I espero haver-me explicat aquesta companya que ens ha fet aquesta pregunta tan interessant i tan rellevant que en molts moments ens podem plantejar. A mi és una pregunta que també entraria. Normalment intento no mullar-me massa per donar-vos espai a vosaltres. Nosaltres des de zero connectem molt amb l'elecció personal. És a dir, tu pots, com tu dius, tu pots autogenerar, tu pots escollir, tu pots moure. Això no significa que si t'arriba una emoció no sigui vàlida, no sigui bona, no sigui que la puguis mirar i que la puguis aprendre d'ella. Això és evident. Però, per altra banda, a mi m'agrada posar, els que ja comencem, els que hem tingut aquesta diversitat digital, jo he escoltat música amb cintes de casset i sempre explicava, ostres, imagineu una cara trista i amb cançons tristes i jo com em retroalimento per treure aquesta tristor. Potser és el que necessito. Això no són matemàtiques, per tant, ningú em marca el temps, i per tant jo escolto i escolto i escolto aquelles cançons tristes perquè a mi, o tristes, o que a mi em generen tristesa perquè a mi em treguin aquesta tristesa. Però després, en algun moment, puc decidir, vale, ja està. Ara em toca un altre tipus de cançons o ara faig una pausa a aquesta tristesa, perquè si no, com tu dius, si em retroalimento amb aquesta tristor, no són matemàtiques, però el temps que et quedis allà el marques tu, i per tant necessites avançar, Potser una puntualització, Oriol. Sisplau, per això... Quan estem parlant de la gestió emocional no estem dient que hagi de ser immediat.
És a dir, el moment que has de sentir tristesa, immediatament no. És deixa-la que surti, que flueixi a través del teu cos, del teu pensament, deixa-la fluir, utilitza els canals que t'ajuden, activitat física, música, visualització, relaxació, el que tu vulguis, i un cop l'has pogut deixar, reprendràs la calma automàticament, perquè el nostre cos s'estabilitza de nou, perquè hem de tornar a retrobar aquest equilibri. Quan vivim intensament, hem de reduir la intensitat d'aquella emoció, si no realment ens estem perjudicant. I això és un aspecte important. Per cert, no sé si ho sabies, Oriol, cada 90 segons es va retroalimentant una emoció. És el temps que tenim per anar, senzillament, que ho sapiguem. I aleshores amb els pensaments anem retroalimentant, no? Sí, exactament. Un mateix es pot recrear amb una emoció, tan positiva com negativa, i tenim un temps. 90 segons és el nostre, diríem, la nostra franja temporal per anar retroalimentant una o l'altra. Sí que és cert que tenim un estil també emocional, tenim com una mena de perfils emocionals. És a dir, la nostra tendència és mostrar-nos més alegres o mostrar-nos més tristos, i que això també genera unes actituds. Les persones més positives, altres que no són tant, però que en certa manera tinguem en compte això, que podem retroalimentar i tenim 90 segons per saber què fem. Si continuem amb ella perquè ens ajuda i l'hem de treure i que és necessari, i cosa del qual és així, però si no fem res, automàticament. Ja està. I a més, es van intensificant. Elia, vull aprofitar això que has dit dels 90 segons i ara et diria, doncs tens 90 segons per, a través de l'última aportació, també compartir mirada i generar emoció i també compartir la teva emoció. No sé, et podria dir una pregunta concreta o tu mateixa tanques, però jo et diria, et podria dir, mira, estiro d'aquí. L'altre dia vas parlar una mica del sistema educatiu i de quin paper hauria de jugar després de tot el confinament i també la taula rodona també es va citar. Així que si vols tancar aquesta entrevista amb 90 segons sobre aquesta pregunta, ho fa el Rodó. I compartir l'emoció. D'acord. Va, ho lligaré. Per mi, l'educació és igual a font de prevenció i font de desenvolupament humà. Aquest seria, diríem, el que definiria per mi el paper de l'educació. A banda d'això, hem de replantejar-nos l'educació. En sèrio, ara és la meva oportunitat. I que, sobretot, això no quedi només com un fet puntual perquè ha vingut la crisi. Això ha de començar a ser una transformació social i educativa i personal que per fi doni visibilitat a la importància de l'educació emocional. I, per finalitzar, m'he sentit enormement agraïda. La veritat és que m'he sentit molt acompanyada per aquests missatges tan gratificants i tan generosos. La veritat és que m'han omplert de satisfacció i de plena harmonia. Soc una persona que m'agrada molt treballar tu a tu en presència perquè m'agrada molt estar al costat de la persona i en aquest sentit per mi ha estat tot un repte fer tota una sessió telemàtica perquè se'm fa molt difícil poder-li dir a aquella persona només mirant que l'agraïment absolut està. I aquesta abraçada virtual que d'alguna manera vingui a convidar en que també acullin aquestes emocions i que les puguin abraçar. Gràcies, Oriol, tant a tu com tot l'equip, al Departament d'Educació i a tota aquesta magnífica audiència tan interessada i tan implicada amb l'educació emocional. És un fins aviat perquè estarem sintonitzats amb l'educació emocional, ben segur que serà així. Rebem aquest agraïment. Jo l'he rebut, ha estat un plaer treballar amb tu en aquestes setmanes, en aquests dies, així que moltíssimes gràcies. Gràcies també pels recursos que ens has passat i que ja heu vist que anem posant al llarg del programa.
i per tot el contingut que has aportat. Ja sabeu, les altres persones ja sabeu que heu anat fent preguntes. Si ara no les hem pogut agafar per temps, d'alguna forma anem donant resposta. Així que, Elia, moltíssimes gràcies i una abraçada forta. Igualment, cuideu-vos molt. Gràcies. Anem ja cap a la part final del programa. Una abraçada, Elia. Fins ara. Igualment. Hola. Hola, Oriol. I a tothom. Em quedaria tota l'estona també amb la Elia. La veritat és que ja li he dit que ha estat un plaer. M'he tornat a posar els auriculars en un moment. Si no em sentiu bé, m'ho dieu, que ja s'ha encarregat. Adri, què t'ha semblat? T'ha ajudat una mica o què sentia l'Elia? Segur que sí. Oh, i tant, oh, i tant. Estava aquí escoltant-vos i superinteressant tot el contingut que estàveu compartint. Moltes eines. Em quedo amb l'oportunitat, no, d'observar-me i de treure en profit d'aquesta situació. Jo crec que s'han compartit molts coneixements i em quedo també... Anava també mirant l'activitat del xat i he connectat amb una pregunta, per exemple, que feia el Josep, que m'identificava bastant, no? Que deia, i amb la ràbia què? Com puc tornar a la calma si estic en ella? Quan parlem de gestió, d'elecció... Ja han dit moltes vegades que el primer és viure la ràbia, validar-la, expressar-la. A vegades volem tallar l'expressió molt ràpidament perquè, clar, la ràbia, per exemple, moltes vegades va acompanyada de crits, d'insults. Si està en un entorn protegit, si aquesta persona pot parlar sense fer mal a algú altre ni a si mateixa, i en aquest cas per tu, jo et diria que deixeu expressar aquesta ràbia. I després tu tens eines per poder expressar, eines artístiques. Bueno, l'Èlia ho ha dit, així que no vull repetir-me. En tot cas, el primer és aquest punt d'expressar, de deixar anar. De fet, si parlem de gestió emocional, no? En la competència del GROP, la regulació emocional, pot tenir diferents recursos. A nosaltres, des de CER, ens agrada jugar amb la paraula gestió. I gestió, primer a vegades, jo què sé, si estic en un moment de ràbia molt gran, potser el controlo, és quelcom que puc fer, però després no el puc deixar controlat sempre. No per haver-lo controlat un moment ja he deixat passar la ràbia, ja l'he gestionat. Es quedarà en algun lloc del meu cos. Per tant, després he de començar una gestió. L'he controlada? Vale. Doncs ara afluixo i començo la gestió. Jugant amb la paraula gestió, el primer que pots fer és descongestió. Quan tu estàs congestionat, què fas, Adri? Mocar-me, no? Deixes anar, treus tot, no? Doncs el primer és treure-ho, expressar. Què més fas? Intentar expressar, no? Expresses, et cuides, et tapes, demanes ajuda. És que el que veiem molt clarament amb una malaltia física, no sempre ho veiem tan malament, no sempre ho veiem tan clar quan estem malament emocionalment. Per tant, per mi és el mateix. Per tant, si estic congestionat, si estic carregat, necessito donar-me aquest temps. Estic d'acord amb la Vanessa. El primer que puc fer és escollir. Ostres, aquesta ràbia no la convertiré en conductes agressives i irrespetuoses. Això sí que ja ho pots escollir, Adri. Hi ha moltes coses que pots escollir. Nosaltres, després de la consciència, parlem de l'acció personal i aquí és on fiquem aquesta gestió. Per altra banda, tota la part de gestió també pot ser la part de suggestió. Jugant amb la paraula, seguim jugant. I aquí és on l'Èlia deia que pots jugar molt més amb els teus pensaments. Els pensaments influeixen en les emocions. Mira el teu llenguatge, mira com t'estàs parlant a tu mateix, per exemple. Això ja ho deia l'Èlia. La setmana passada vam acabar el programa de dijous jugant amb la paraula incertesa. Transformàvem aquella paraula. Aquest també és un recurs de suggestió per poder-me generar emocions positives, però per anar transformant, no per canviar només l'emoció, per poder fer. Ostres, Núria, portem anys amb aquest propòsit, a veure si ens posem perquè ens agradaria.
I a l'últim... Llavors, Oriol, que Digue'm. per seguir el fil, estàvem parlant d'un primer control al principi, després una descongestió, una suggestió i quin seria el següent pas? Jo et diria que la Elia també ho estava dient ara en l'entrevista. Jo et diria que quan tu jugues a... Anem a parlar de la digestió. Anem a parlar del tercer punt, que és la digestió. Tu com fas la digestió? Com funciona la digestió? Per on comença? Per la boca, no? Error, però gràcies per participar. Imagina't què decideixes menjar-te, perquè si decideixes menjar-te en un munt de galetes de xocolata, per dir alguna cosa, 1 quilo de galetes de xocolata, potser aquesta digestió ja serà molt dura, ja serà molt lenta, no? I ja serà passada. Per tant, ja comença per l'elecció personal. Després és el mastegar, i això, el mastegar, representa les preguntes que et pots fer, representa que a vegades no cal empassar-s'ho tot tan ràpid, tan ràpid. I la tercera és ja tota la part de triatge, com quan el cos agafa un aliment, agafa el que li interessa, el que el fa més fort, el que necessita, i el que no li interessa, què fa? Al lavabo? Deixa anar, Adri. I això és una mica també el que deia Elia, hem d'aprendre, hi ha coses que aquesta emoció ja no m'està ajudant, ja he après el que necessitava d'ella, no em retroalimento, la puc deixar anar també. De cara a acompanyar a altres persones, va bé posar-li aquest tipus de jocs, aquest tipus de metàfores, perquè després només posant-li la paraula digestió ja farà el pack emocional. Vaig a llegir una mica el xat, que durant l'entrevista pràcticament no l'he pogut mirar. Diu Vanessa, si t'enfades no et sentis malament ni tinguis ansietat, és raonable. Pregunta't per a què està l'enuig i deixar-lo marxar quan ha fet la seva funció. Gràcies, Vanessa. Carmen Aranda, després de la suggestió penso que amb el procés de diferents accions s'arriba a la calma i tornem al nostre estat natural. Aquesta és una altra cosa que va sortir l'altre dia, que és l'emoció base, el teu estat natural. Pots passar, fas un trànsit, però quan has fet el trànsit i has après aquesta emoció, on tornes? I això és molt important també, això també ho pots escollir, aquesta emoció base. Parlàvem de suggestió i precisament abans t'havia citat un dels recursos que ens ha proposat la Elia, que un joc interessant era poder començar des d'un mateix. Abans també t'ho deia, aquest jo no puc amb això, no? Doncs atén al següent recurs perquè ens pot ajudar. El vaig a posar. Et proposo realitzar el segon exercici pràctic, el poder dels nostres pensaments. Aquest exercici, el que és important és que puguis revisar que durant aquests dies possiblement t'hagis pogut donar missatges negatius envers tu mateix o a l'entorn. És legítim poder estar sentint i pensant aquest tipus de missatges. Lo important és no recrear-nos en ells i transformar-los de manera positiva. Per poder-ho fer, és important que ens entrenem el nostre pensament en positiu. Una manera de fer-ho és abocar-te o dialogar amb tu mateix incorporant alguns missatges. Una manera de fer-ho és aportant el teu jo dins aquest discurs. Per tant, els missatges que t'ofereixo a que puguis donar-te començarien d'aquesta manera. Jo puc fer. Jo em vull donar les gràcies per. Jo puc sentir. En aquest cas, si aquests pensaments i missatges són més amables i més positius, serà més fàcil que quan sentis una emoció negativa s'incorporin i s'automatitzin aquest tipus de missatges, transformant els primers missatges negatius en missatges molt més amables i positius. A la vegada que ho fas per tu, t'animo que ho puguis compartir amb les persones del teu voltant. És molt necessari que focalitzis l'atenció en tot el que penses. El pensar ens provoca emoció. I si el pensament és positiu,
l'emoció serà positiva. Adri, veus aquest punt de portar-ho cap a tu, no? De treballar els pensaments per arribar. Ens queda molt poquet temps, ens queden 8 minuts per acabar aquest programa. Vull destacar les aportacions de totes i de tots en el xat. Precisament això és el que volem, que aquesta formació la fem entre tots, que aquest espai el fem entre tots. Ja ho vaig dir i ho torno a repetir i ho repetiré diverses vegades. Aquest és un espai entre nosaltres i per nosaltres. Així que moltes gràcies. Jo, Vanessa, què és primer, el pensament o l'emoció? Jo no ho tinc clar. Bueno, hi ha estudis, ara no ens pillarem amb això, però a vegades si et connecta amb un punt d'emoció, el tema és que després engega una maquinària de pensament. I d'aquí et conformes un altre mapa emocional. I per això a vegades hi ha una mica de lliu. He respost molt ràpid i m'hagués encantat que fos l'Èlia qui responés, però bé, avanço. Deia, Sony 53, ens queda un altre recurs, un últim recurs que posaré d'Èlia, però nosaltres, del contingut una mica ordenat de CER que estic compartint amb tu i amb totes vosaltres, Adri, hem parlat de consciència emocional, hem parlat de l'acció personal on hem ficat tota la part de regulació, tota la part de gestió emocional i ens falta un, que és la responsabilitat individual, on hi haurien competències del grup com totes les habilitats socials o les habilitats per la vida i benestar. Aquestes competències socials, aquestes habilitats de vida i benestar tenen molt a veure amb la teva actitud. Al principi hem parlat de triangle. Aquest triangle entre el comportament i la base d'emocions i de pensaments, Adri. Es tracta d'anar jugant. Ara amb la pregunta que deia Vanessa, de què és primer el pensament o l'emoció, de cara a la gestió, de cada procés de canvi, és igual. Juga amb un i juga amb l'altre, que és el que t'anava a dir abans. Juga amb una mica amb emoció, amb gestió emocional. Tant en surts, bé, genera benestar, perfecte. No, toca una mica pensament. Torna a tocar una mica emoció. Torna a tocar una mica pensament. Hi ha un moment en el que estàs més bloquejat a nivell d'emocions i a nivell de pensaments? Fes un canvi a nivell d'actitud. Fes un canvi a nivell de comportament. Fes alguna cosa fora. El millor, normalment, és fer un canvi de dins a fora. Però no sempre es pot fer aquest canvi així. I, per tant, també pots fer coses de fora a dins i t'ajudaran a aquest canvi. Adri, aquest canvi de dins a fora ja l'estàs fent, és aquesta gestió. Però aquest canvi de fora a dins pot ser a vegades amb una acció, amb un somriure. Vaig a posar precisament la proposta que ens fa Èlia i us convido a totes, a tots, que tanquem amb aquesta proposta. Després tanco jo i després m'acomiado, però tanquem amb aquesta proposta perquè és maca i entre tots aprofitem aquest moment per finalitzar i, per què no, per portar-ho a la resta del món, a la meva família, als meus companys, etc. Som-hi. Un moment que el poso. Anem a realitzar l'últim exercici pràctic. Es diu activa el teu somriure i riure. Les emocions es contagien, tant si són positives com negatives. Per tant, és important que puguem autogenerar-nos emocions positives. I a la vegada que les puguem contagiar amb els altres. Possiblement i diàriament vivim situacions que només que focalitzem una miqueta més l'atenció, veurem que ens estan aportant alguna emoció positiva, que ens ha fet riure o somriure. Per tant, et proposo que puguis connectar en aquests petits moments i puguis activar aquesta emoció agradable amb tu. Hi ha vegades que fins i tot, encara que forcem aquest riure o somriure, davant del mirall o davant d'un posat que potser no tingui una relació molt directa amb alguna situació que estem vivint, el simple fet de portar aquest somriure o aquest riure ja t'estàs aportant un aliment emocional en positiu. Per tant, enriqueix-te, alimenta't, somriu, riu, és font de gestió emocional i a la vegada és font d'autogestió d'emocions positives. Un gran generador d'emocions agradables que necessites alimentar-te. Fes-ho possible. Senzillament tingues en compte aquest gest. Somriu i riu.
T'animo a que puguis portar a la pràctica aquests 3 exercicis de forma diària. Connecta amb les teves emocions, el poder dels teus pensaments positius i activa el teu somriure i riure. Tots ells t'ajudaran a reprendre la calma, reduir el teu nivell d'ansietat, angoixa i reprendre el teu propi benestar emocional. Ha estat un plaer acompanyar-te en aquesta sessió. A partir d'aquí i d'aquest tastet, està en les teves mans cuidar-te. Comença per tu mateix. Pensa que seràs un bon model i un bon referent per als altres. Així doncs, abraça les teves emocions, aculla-les, presta'ls l'atenció perquè et necessiten. Ho pots fer. Ànim i endavant. Fins aviat. Doncs acabem amb aquest somriure. Us convido, evidentment, l'Ester deia, no es tracta de donar solució, sinó d'acceptar. Ja hem passat per aquest procés, hem acceptat, hem vist, hem validat, fins i tot en un moment donat hem començat a aprendre d'ella i arriba un moment en què fins i tot per seguir-la gestionant necessito posar-me en un altre lloc, no? I amb això ho estem fent, amb aquesta actitud. Així que, Adri, és moment de dir que t'hem estat aprofitant des d'una mica un personatge, que no tot el que has dit aquí és veritat, però sí que ho has fet per compartir, per donar joc. No tot és immediat, però tot el procés... Tot el que s'ha compartit en algun moment d'aquesta quarantena ha passat per mi, o sigui que tot és real, l'únic que potser ara em trobo en un moment diferent, però hem volgut jugar i ha sigut un plaer. Una abraçada a totes. Adri, setmana vinent, què? Així que la següent setmana treballarem un altre cop, seguirem amb el conviure i esperem que ens trobem totes plegades, tots plegats, a seguir acompanyant-nos. Una abraçada molt gran. Setmana vinent, amb la participació del Toni Giner.